No res, moltes gràcies per vindre i continuem. Avui és la segona jornada que fem en les aules de teatre i els tallers. No faré jo la presentació molt llarga perquè també, si no, se mos allargarà massa l'obra, però això depèn del Vicerrectorat de Cultura i el Servei d'Activitats Socioculturals i la setmana que ve encara mos queda un altre taller i després la gent de dansa. Dir-vos que estem fent també una gravació de l'obra en qualitat i fotos també de professionals i no cal que encengueu els mòbils, perquè si no se molesta una miqueta les pantalles i això, i que els apagueu, que ja ho ha dit ahir, perquè no sonen, i així no podreu seguir l'obra millor. Ara Joan vos explicarà un poquet, vos donarà unes pautes per a veure de què va l'obra, que més important ja que l'obra és tot el procés durant tot l'any, però bueno, ara està el que és el resultat i no res, sigueu condescendents i generosos en les actrius i els actors, que estic segur que ho sereu perquè molt sou amigues i amics, i li cedis la paraula a Joan i que vos expliqui una miqueta què aneu a veure. D'acord. Bé, abans de tot agrair que hi hagi tanta gent així a veure este final de curs del grup de taller d'escenes de l'aula de teatre de la universitat i vos explico un poquet com va el curs. Al principi de curs solem fer, s'apunta un número de gent, ens coneixem i comencem a treballar exercicis que tenen que veure en el fet de ser actriu o actor. I només comencem, que ja coneixem, sabem en quin material humà disposem, el número de gent que som, el sexe, les edats. Aleshores ve la feina, que sempre sol ser complicada, de trobar un espectacle en el qual tantes persones puguen tindre una presència i puguen tindre uns personatges que s'adecuen a les seues característiques físiques. I buscant, perquè tots els anys en aquesta època hi ha una búsqueda, vam trobar una pel·lícula i jo quan vaig veure aquesta pel·lícula, de vegades, te ve de seguida, que vaig visualitzar la versió teatral i és la que veureu ara. O sigui, el que veureu vosaltres és una versió teatral que està basada en una pel·lícula. I això té unes particularitats, per exemple, que en una pel·lícula, en el llenguatge audiovisual, les escenes solen ser molt més curtes. I aleshores veureu que hi ha escenes com molt curtetes i estem canviant tota l'estona de localització, de personatges, d'acord? I aleshores simplement vam veure una pel·lícula que es podia fer en teatre i que a més ens agradava molt la història. Ja veureu que és una història, almenys a nosaltres ens pareix molt bonica, molt poètica, molt humana, i divertida també, te pot fer emocionar, però també te pot fer riure, és divertida. I aleshores, simplement que sí que vos diré que té una particularitat, que és una peça metateatral. Què vol dir això? Que és una obra de teatre, veureu una obra de teatre, on dins hi ha una obra de teatre, on dins hi ha una altra obra de teatre. És com aquestes ninetes russes que dins d'una caixeta i una altra caixeta, doncs això, existeix una obra de teatre dins de l'obra de teatre. De tal manera que haureu de fer l'exercici d'imaginació que hi ha moments que veureu un munt de gent dalt de l'escenari, però uns estan dins de l'escenari i els altres els veureu, però en realitat és com si no els veiguereu. És com si veiguereu fora de l'escenari. D'acord? Ja veureu, en el moment que arribarà ho entendreu. Tot això que ara sembla una mica estrany. I no res, dir-vos simplement que els alumnes han treballat una barbaritat, no ho podeu saber. Els que els heu tingut en casa segur que ho sabeu, perquè us hauran donat la tabarra. I no res, estem molt agraïts, moltes ganes de fer-ho. Esperem que vos agrade i donar les gràcies al SASC, a tot l'equip del SASC, en Toni al capdavant, perquè sense ells no seria possible que tot això se poguera fer. A l'equip d'audiovisuals que ens venen a gravar avui i molt especialment a l'equip tècnic, a Manel, a Nacho i Ignacio, perquè aquesta setmana han treballat, perdoneu, i moltíssimes gràcies de tot cor, de veres.
És molt bonic poder treballar en gent tan professional, perquè ja veureu el treball que han fet. Jo crec que el que veureu, després del resultat ja valorareu, però que hi ha molt de treball, segur que ho veureu. I no res, gràcies a vosaltres i que gaudiu molt. Tot va començar el dia en què Eric va arribar a la presó. Bon dia! Ha deixat el seu telèfon en una taquilla? Sí. Ara vindran a buscar-lo. Perfecte, gràcies. Primera vegada a la presó? Sí, sí. Senyoreta, busca el sombrero, què? Sí, llévala, la gorra, llévesela. Què tienes que decir? La gorra fora. La colpa, col, collons, que pesada. Molta sort. Tres dies. Et vaig dir que no podia abans. Aleshores, per què heu promès? Jo no he promès res. Porte tres dies esperant. Hola. No és culpa meua, ja ho saps. Hola. Hola, sóc el substitut per al teatre. I on està la resta? En les seues cel·les. No vindran? No volen vindre. L'altre professor ens tenia farts amb això de la rabosa i el cop. Ens agraden els esquetxos. I el monòleg. Hola, hola a tots. Mira. Senyor, què tal? Hola, tot bé? Què tal? Està col·locada. Què passa? Calla, vols? Mireu-li els ulls. Està col·locada. Que calles! Em dic Eric i sóc actor. De la tele? Algunes vegades, sí. No l'ha vist mai. Idiota, si fora famós no estaria així. Sí. Volen fer monòlegs de comèdia. Sí, els queixo. Però tu també? Sí, sí. Jo no em dediqui als monòlegs còmics, sóc actor de teatre. Les sabates són boniques. Sí, sí. I la bossa, que és d'una ONG? Bé, ja us heu divertit, no? Però no, home, no t'ho prenguis així, que només estem de conya. De veritat. Aleshores, tu vols ser monologuista, no? Vinga, alça't, que t'escoltem. Sí, vinga. Això et passa per obrir la boca. És que no he calfat. Però si no ho necessites, oblida-ho. Així qui és la més graciosa? Esta, Ingrid. No, per res, ho eres tu. Vinga, germana. No sóc graciosa. És la teua germana? No, què dius? Sí, som germanes, diu. És el sentit amistós. Això ens ho diem les que som més amigues. Aleshores no hi ha ningú. La llebre i la tortuga. No comences! Cal així una bona hora. És igual que corregues, cal així una bona hora. La llebre i la tortuga podem demostrar-lo. Apostem, va dir la llebre. Vinga! Ja està, ja n'hi ha prou! No, no, deixeu-lo! Però si se ho està inventant tot, què no ho veu? Apostem, va dir la... Apostem! Això va ja. És un pesat. Sí. Apostem, va dir la... Ja n'hi ha prou! Almenys ell ho intenta. Sí, però... Com et dius? Jo em dic Ingrid. Ensenya'm el que has après. Res, el tocapilote volia que m'aprengués un conte d'estos. Quina fàbula era? Era la de... Com es deia? La de el lleó i el ratolí. I te la saps? Què? No? No. Et toca. Patrick. Patrick. No perdeu. Una altra vegada no. La llebre i la tortuga. Mai ha treballat en presos? Sí. Algunes vegades. A on? A casa. A casa no hi ha presons com està? Bé, eren joves que havien tingut algun problema. Però no és el mateix. Espere que aconseguisca una bona representació. 5 sessions em semblen poques. Però cal intentar-ho. Vindrà una fundació que pretén finançar el projecte. Intente que tornen els altres. No hi ha res a fer. Són una colla de passotes. Has de captar la seva atenció. I això de les fàbules em prens el pèl.
les fábules són perfectes. L'altre professor em deia que els agradava fer-les. Això et penses tu. Per què et queixes sempre? Dóna'm un paper al teu teatre i no em queixaré. No volies fer un Chekhov amb mi? Això va ser fa 5 anys. I què? Ara he de fer unes audicions. No t'obligaré a seguir. De moment és tot el que puc fer per tu. Tothom ha memoritzat el text? Hola a tots. És un guió que s'embolica en una xarxa. I ja està. Vaja. I ja està? No, no hi ha acabat. Oh. Quina merda! Quan més es mou, més s'embolica. Quan més s'altera, més s'espanta. I l'acaba tocant les pilotes. Quan passa una estona, veu un ratolí que passa a prop d'ell. No és un ratolí, és una rata. Vés-te'n a la merda, Patrick. És un ratolí. És una rata! Per favor, ratolí! Per favor, te'l demane! Per favor, ajuda'm així d'esta puta xarxa. És que no ho sé, estic quasi tancat i no puc. El ratolí se'l queda mirant i li diu: què passa? No, home, eres un lleó. Un reptil de sang calenta, què passa? Un reptil, ha dit? Però no el aconseguís enganyar. No el convenç. El ratolí ho mira tot. I al final comença a arrossegar la xarxa. La arrossega, així. Aleshores, és el lleó molt agraït. Home, ratolí, gràcies, gràcies. I li dona la mà, l'agafa, l'esclafa i se'l menja. I es fot un rot. A prendre el cul. No se'l menja, no és així, no se'l menja. Se'l menja. No, t'has embolicat. És a l'altra faula on el gat es menja el ratolí. Sí, estàs fet un embolic, tia. Ah, sí, clar. És una altra faula que mai llegi la història. No em toques la figa. Sí, més val tindre traça que tindre força. Ah, moltes gràcies, mestre Yoda. A mi em van ensenyar que els peixos grossos es mengen els xicotets. Són coses de la naturalesa. Que bo això del mestre Yoda. Hola, mestre. ¿Es así o son les faules? ¿Cómo me digo? Magos. ¿Tens saps alguna? El conte de la lletera. D'acord. Endavant. Pierret, amb un canter al cap, pretenia arribar caminant a la ciutat. Aleshores, aquell dia... Collons, sempre el mateix! Portes mitja hora de retras! I jo 7 anys, què vol que li faça? Vinga a treballar, no espera ningú. Si no vol esperar, dir-li el cabroïsa que ens obriga abans. Sempre estem esperant. Sempre estem esperant. No fem altra cosa. Al pati, al locutori, a la família. Sempre esperem. El matí esperem que arribi la nit. I per la nit esperem que arribi el matí. Esperem per així, sí. Exacte. I si aprenen una faula sobre això? Fes-ho més greu. Jo no tinc greus. Haurau fugit per no voren la cara, cabrona! Cal respirar bé el diafragma. Mira la panxa. La relaxe. Sembla un lluny de veritat. Ara tu, relaxa. Relaxa. Vinga, fes-ho. Així. Treu l'aire. Vinga. Relaxa la panxa. Que vols fer l'imbècil? No, que no, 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 és més important del que es pensa. Eres una burra. La respiració, quan interpretem, és molt important. Alceu-vos. I 2 setmanes després es van representar les faules a una sala de la presó. Dames i cavallers, la llebre i la tortuga. De res serveix córrer. Cal eixir a bona hora. La llebre i la tortuga poden demostrar-ho. Hola, senyora tortuga. Apostem, va dir. Apostem. El que no aconsegueixes arribar a la meta abans que jo. Abans que llesta, va contestar la llebre. Escolte, senyora tortuga, va dir. Tinc tres de sobres per a menjar herba, dormir i voler per embufar el vent. I va deixar progressar a la tortuga amb lentitud. Sorprenentment, va agradar.
això que no els interessava. Bravo, que les has apanyat molt bé, saps? Quasi els incloquen de programació. Mestre, mestre! No, home, estic de roba. Mestre, ha sigut molt divertit. Adéu, adéu, adéu. Diga. Hola, mamà, sóc jo, com va? Ah, per fi parle amb tu. Ah, doncs sí, ja veus, et cride. Què estàs fent? Estic esperant a Eric per parlar. El recordes? Eric Larson? L'actor eixe del Becker que vas fer? Genial. I a més d'això, què estàs fent? No molta cosa, el que va eixint, ja saps. Cal anar sobrevivint. I tu, estàs bé? Sí, sí, molt bé. Estic treballant en un restaurant els caps de setmana. Ah, em sembla genial. I tindràs molt temps de veure a ta mare? La veritat és que ara tinc complicat. Però vull anar a veure el papa, a la seva nova obra. M'acompanyaràs? Les comèdies comercials no són per a mi, ja ho saps. Vinga, mamà, vine amb mi, es posarà supercontent. El dilluns, pots el dilluns? Què? Mamà, has entrat un poc. No ho sé, bé, ja t'ho diré, ja t'ho diré. Molt bé, d'acord. Compta amb tu. Vine, per favor, d'acord? D'acord. Molt bé, un beset. Sí, un beset, un beset. Adéu. Adéu. Vull que m'ajudis a adaptar tot esperant godots. Un godot? En presos? Tu ara tens faena. Tens alguna cosa millor que fer? No, la veritat és que no. Mira, l'única cosa admirable d'aquests cirerers és la seva extensió. Quan digues esta frase, t'has d'imaginar el gran espai ocupat pels cirerers. Estan allí. En l'espai del cirerer et donaran el sentit de la frase. Què feu així al teatre? Perdoneu un moment. No veieu que estic enmig d'un assaig? Vull que actuem així. Vols fer així? On si no? Ja està tota la programació tancada. És dilluns, els dies de descans. És dilluns, hi ha descans, perquè els dilluns descanse jo. Ja descansaràs. T'asseguro que serà una cosa trencadora. Presos interpretant tot esperant Godot. Persones que estan anys un de Becker. Però què dius? Si ells no són actors i tu no eres director. Dóna'm 6 mesos i ho aconseguiré. 6 mesos, Godot? T'has oblidat de com és l'obra? Estic fent una adaptació. Quan Eric m'ho va proposar, no ho veia clar. Però està escrita per a ells. Esta gent sap el que és esperar. Són tràgics, són còmics, ho tenen tot. Tot menys la professió. Què em vas dir l'altre dia? Ni me'n recorde. Em vas dir que va ser sorprenent precisament perquè no són actors, mentre que sí, ningú et sorprèn. No digues això, home. Recordes què més em vas dir? No saben fer el que fan ells. Jo no he dit això. Sí que ho vas dir, no amb aquestes paraules, però ho vas dir. Eres increïble. I els diners, com es trauràs d'allí? Li ho has consultat a Greta? Està com a monja, la jutgessa també estan d'acord, només depèn de tu. Bé, no ho sé, ja veurem. És possible, però no torneu més enmig d'un assaig. Vinga, va, que me les dona. No vinga, Elena, va, vinga, que sabem que tu sí, que sí, vinga, Elena, va. Prou, vinga. Pareu, m'esteu atabalant. Us dic que ja en parlarem. Quan? Demà? Tornem demà? No, no. Demà? D'acord, d'acord, en principi estic d'acord, però no insistiu més, no canviareu mai. D'acord, a veure, a quants en vol treure? No sé, una decena de 6 mesos. És a dir, que es passaran 6 mesos assajant? Sí, 3 vegades per setmana per començar. I això quantes hores són? 330. Oh, mare!
per a tants presos, però vostè com vol que justifica això? És fàcil. Representaran les temes. Les fàbules estan molt bé, però cal anar més enllà. Pot ser una cosa trencadora. Imagines l'impacte. Què opina Elena sobre això? Està entusiasmada. Deixa el teatre. Però els permisos no s'aconsegueixen tan fàcilment. És la jutgessa la que els dona. I en funció de les condemnes. I no és que li encanta el teatre? Anirà per la vella. No. Deixa'm a mi, d'acord? Ah, una altra cosa. Necessite un ajudant de direcció. Vostè no para de demanar, eh? Primer m'ha de dir de quina obra es tracta. El major dramaturg del segle XX. Està mort? Va morir en 1989. Tot esperant Godot és l'obra mestra del teatre de l'absurd. S'ha interpretat a tot el món i traduït a tots els idiomes. A l'àrab també? Sí, a l'àrab, al xinès. Sí que és un mite. Sí, ho és. La seva mirada fa un poc de por, no? No, és un geni, es nota. Mira això. I la cara? Li van donar el Premi Nobel. Però no li van donar a... No li van donar a... Collons, com es diu aquest cabró? Este! Sí, no a ell. No li van donar a ell? Sí, a ell també, també. A mi me la sua el Premi Nobel. Un poc de respecte per Nobel, dona. Vinga, que tampoc guanya la Champions. Una cosa. Has dit que era el teatre de l'absurd. Això significa que no t'he sentit? No, sí que entenc, però parla de l'absurd de la vida. Al despertar-te al matí, no m'estàs preguntant quin sentit té la vida així tancada? Em desperta, em fumo un porro i no em preguntes res. Si et preguntes això al matí, t'assegure que no arribes a la nit. Sí. Això no té cap sentit. La vida no té sentit així dins. La vida té sentit fora, això. Només és un puto parèntesi. Res té sentit així. Però la vida també pot ser fora absurda. És clar, però preferís l'absurd de fora que no el de dins. Eres una filòsofa. Això és. Ho heu entès. Eric, jo no fumé. Jo no fumé. Molt bé, a treballar. Moveu aquesta taula. More, porta. Hem d'esperar així? Va dir davant de l'arbre. Veus algun altre? Què és? Sembla un salze. I les fulles? I a continuació segueixen Vladimir i Estragó. Estragó? Que nom d'espècie? El canvien? No, no podem. Què heu de dir del text? Hi ha una cosa que no entenc. El tipet este... Godot? Al final ve o no ve? No, no se'l veu mai. Envia una criatura per a dir que no vindrà. Per què no? És així, és un misteri. No esperen per a res. Ah, i per què el criden? No poden, en aquesta època no hi havia telèfon. Quina gent més rara. Es queden. Es queden perquè és absurd. És absurd. Es queden perquè estan esperant que vingui i es doni treball. Sí, si hi ha esperances, espere. Jo per això, quan isca d'ací, espere tindre un treball normal. Això és el que tu et penses. Quan isques d'ací, veuran que has estat a la presó i no et donaran cap treball normal. L'esperança és absurda, és absurda. I què fan mentre esperen? El mateix que vosaltres. Discutissen, xarren... Potso arriba amb l'aquí el seu criat a qui porta amb una corda. Però esta obra és per a 5 actors, no? I tots són homes. Però on actuarem? Sí, tranquil·le. Estic fent una adaptació. El què? Estic reescrivint l'obra per a tot el grup. A més, esteu canviant l'obra? Esteu flipant! A veure... Heu pres alguna cosa? A veure... Em vau demanar una fàbula que parlés sobre gent que es passa la vida esperant, no? Sí, però les fàbules són amb animals. Bé, tots som animals, no? Vols dir que tots som feres? Per això ens s'han engaviat, no? I quina és la moralitat? Perquè totes les fàbules tenen alguna cosa moral. No entenc. No n'hi ha ni moralitat, ni acció, ni principi, ni fi. Això no és una obra, això no és res. Normal, és absurd, és absurd. Sí, és absurd i és una comèdia. Els personatges són divertits, són uns pallassos. Un moment, què traiem d'això? Res, és absurd, és absurd. Me la sua, si vull me'n vaig. Aleshores, Eric,
Si ens portem bé, ens acurtaran la condena. Això no depèn de mi. Va, quina merda. Ara ja ho sabem. Però sí que sé que estareu orgullosos. Si algú vol anar-se'n, endavant. Seran 6 mesos de treball. Esteu disposats a fer-ho o no? Ingrid! No? Sí. No? Sí, sí. Va, vinga. Mireu, ho farem en un teatre de veritat, amb escenografia, il·luminació, vestuari, i hi haurà públic, els vostres amics, els vostres coneguts, familiars... De veres? Sí, però ja vos avise que haureu de treballar. Des del jutge d'un jutjat me deixen fer-se d'un petit. Mengen. Posa't en el centre i fes d'arbre. Té un cirerer? Sí, un cirerer. Els teus braços són les branques. Així. Per què et mous? Pel vent. No hi ha vent. Fa sol i els ocells canten. Quan m'atupia, codolls collia. Quan m'assecava, codolls agafava. De genolls collia, collia. De genolls collia, codolls. Més ràpid! Quan m'atupia, collons collia! Collons! Si panxa planxa amb 4 planxes, en quantes planxes planxa panxa? Més ràpid! Si panxa planxa amb 4 planxes, en quantes planxes planxa planxa? La branca, jo no em fie. Per què no ho intentes? Tu primer. Després de tu. Per què? Perquè peses menys. Uah, merda! No corrigues tant. No. Fes-ho més poc a poc. No estic corrent! Duc com puc un suc a un duc rus mut. Si panxa planxa en 4 planxes, en quantes planxes planxa panxa? Hauré dormit mentre els altres patien. Estic dormint en aquest moment. Demà, quan crega despertar-me, què diré d'aquest dia? Et fa mal. I m'ho pregunta? No llegis. Parla'ns. Dóna'm el temps. Deixa'm-me! No, parla'ns. Et saps el guió. Parla'ns. Et fa mal. I m'ho pregunta? I m'ho pregunta? El to era el corrente, mestre? Està bé, però no t'atones. Només patixes tu. Jo no hi porto per a res. M'agradaria veure't en el meu lloc i escoltar el que diries aleshores. Has d'estar cabrejat. A veure, pensa en la teua vida. Estàs així, tancat en la presó, i ve al locutori un amic teu i el que es queixa és ell. Ai, el que m'ha de dir, el que m'ha de dir. Què li diries? És veritat. Doncs això és el mateix. La veritat està en les vostres vides. Mestre, jo mai tinc visites. Senyors, s'ha acabat el temps. Què diu? A què veus l'hora? A les 6 han d'estar a les L's. Va, anem. D'acord. Aprenem-vos el text. Sí. Ho dic que veies, Vilma. Sí. Mestre, sí. Gràcies per donar-me el paper de Vladimir. Què feies abans de ser-hi? Venia llibres, novel·les, literatura. En una llibreria? No, al carrer, davant dels hotels. He estat en un fum de països. Com un traficant? Sí, però traficava amb històries. Però no estàs ací per això? No, just quan vaig tornar... Vaig tindre una baralla amb una afganesa en una casa ocupa i la cosa va acabar malament. Senyores Benson, anem, és l'hora. Gràcies. Sí, vés-te'n, però anem. Anem.
Disculpen, ¿tenen un minut? Sí. Morán, vas a ver l'obra sobre les faules de la Fontaine. Va a ser magnífica. Gracias. Lo digo de cor. He sentido que están preparando que esperan Godot, de Samuel Beckett. ¿La coneixes? Claro que sí. Y sé todo el que pasa así. ¿No tener un papel para mí? Ahora el text ya está adaptado. ¿No pueden hacerme una prueba? No perdemos el tiempo en discursos vans. Fem alguna cosa ahora que se les presenta la ocasión. No pasa cada día que algunos necesite. ¿T'has llegit l'obra? Claro. Me la vas a llegir de una tirada. Es una lástima. Si ho hagueres demanat abans... Bé, no pasa res. Las cosas van y venen. Todo puede cambiar. Em dic Camila. ¡Camila Beckett! ¡Ah! Se suposa que acabem a les 6, però avui a les 5 i mig han vingut a buscar-vos, només hem pogut treballar 45 minuts. És el ritme de la presó, tot porta temps. Que respecten l'horari. Els vigilants no s'ocupen només de vostè. Controlen el pati, les visites, els esforços. No paren el todo el dia. Aleshores començarà l'estat. Ah, no tinc pressupost. I com vol que preparem l'obra? Està segur que ha triat l'obra adequada? L'està llegint i, sincerament, crec que ha posat el llistó molt alt. I què vol? Que després de les fàbules passem als contes. El gat amb botes, els tres porquets... Per favor, no vull que sigui un fracàs. Ni jo tampoc, però necessitem una hora més. Veuré el que puc fer. Gràcies. Que Lewandowski és una merda. Hola. Hola. Tot bé? Tot bé. I Gerard? Ni idea. No ho sé. On està? Ni idea. Que no ho sé. Disculpe, sí? Ja ha acabat? Sí. Gràcies, vinga, amunt, no perdem el temps. Un anglès que ha vingut més del compte i se'n va embordar. La dama, la madame, li pregunta si vol una rosa, una morena o una pèl roja. Molt bé. Ara vas cap allí, tu, Magnus, el segueixes, et quedes així i vas cap allí. Disculpe, et pots asseure si ha acabat? Sí, clar, clar. Bé, passa'm el text. Heu de parlar més fort. Actuarem en una sala gran. Cal projectar, d'acord? Sí. Millor. Volies parlar a mi? Què volies dir-me? No tinc res a dir-te. Estàs enfadat, perdona. No, una pausa. Estàs enfadat, pausa. Perdona, pausa. Teniu temps. Així sabeu bé el que és el temps. No? Vinga. Estàs enfadat? No, no estic enfadat. Ja ho sé. Estic actuant. Ah, ho has fet molt bé, meu sisè. Ho has fet molt bé, ho ha clavat. Seguís molt bé. Perdona. Vinga, dona't la mà. Besa'm. Ja, que som gais o què? No, això no té res, amore. Segur que són mariques, eh? Sí, ho veus? Si ell diu que no, és que no. I si ho faig amb una tia? En l'original són dos homes. En la nostra versió surten ties. Què vol dir això de ties? Una mica de respecte, no? Perdona, tia. Jo puc fer-les una amb ell, si vol. Ho veus? No pot ser. Aquesta escena és amb dos homes. Jo no pense fer d'homosexual. A veure, de què va l'obra? De dos tipets que estan en la merda i que esperen un futur millor. No us sona de res? Clar, que més dones si siguen homosexuals o no. Jo no ho penso fer. No sé qui és Godot i tampoc sé si realment va existir. Això és el que va dir el mateix Beckett. Què? Des que treballa amb esta gent, és com si jo en sabera més que ell. És que són... m'il·luminen. Quantes representacions són? En principi una. Només una? És a dir, que és un taller de reinserció. No, fent teatre. Sí, ja, dius que hi ha una posada en escena i que... Clar, n'hi ha una. Sí, i així es serveix per a la reinserita tu. Molt bé, no te talles. Una broma, perdona. És un projecte ambiciós i útil. Val.
I per què es van condenar? Doncs d'això no en parlem. No te ho han dit? No, i tampoc vull saber-ho. I quan és que? Aniran amb policies? Sí, amb dos agents. Només dos? I no s'escaparan? No els convé fer-ho, eixiran d'ací a poc. Sí, ja. Fiquen els delinqüents en una cel·la i et posen a tu perquè estiguen tranquils. Però què dius? Estan en cel·les individuals. I si donar-los un poc de cultura els ha de servir per a que estar tranquils, doncs me n'alegre molt. Molt bé. Molt bé, no et posis així. Bueno, pues, és que és un projecte útil i ambiciós, ja t'he dit. I com ho fan? Doncs actuant pot ser si són roïns, però sincers. I això és el que compta. Pot ser bo actuant sense ser sincer, però ell ho seran. Que seran què? Bons i sincers. I quan serà? Al juny. Merda, just en època d'exàmens. T'examines a la nit? No, home, però sí que estudia a la nit. Vols que anem al llac un dia d'estos? M'encantaria, però quan? No ho sé, un cap de setmana. Els caps de setmana treballe. Sempre has de treballar, mai fem res juntes. Perdona, però he de pagar la universitat. Si vols que fem alguna cosa juntes, també podries haver vingut a veure l'hora del papa. No estudiaves a la nit? No entenc res. Saps què? D'això. D'acord, d'acord, però quatre vegades qua. Qua, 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 qua. Sí, sí, a veure. Qua, qua, qua. Qua, qua, qua. En blanca. Quatre. Ei, tu que estàs mirant, tios de puta! Deixa l'estar. Uau, que em desconcentra. D'acord, tranquil·la. Que no em mires, imbècil! Deixa-la, no li facis cas. Oh. Qua, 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 amb barba blanca. Fora de tant, de l'espai, de l'espai, vinga, va, vinga. Que des de la seva divina pàtria, la seva que des de la vinga, seva... Vinga, va. La seva divina pàtria, la seva divina també, la seva divina... Oh, la mare que va parir collons! No entenc res, no entenc aquest text. És normal que no l'entengues. Vinga, va, segueix. Jana, comença des del principi. Jana, per favor, sí, torna, sí, collons! Sí. Que des de la seva divina pàtria, la seva divina també, la seva divina... Vinga, va. Afàcia! Merda, què dimoni significa fàcia? Jo pensava que també seria un país o qualsevol cosa. És normal, és teatre de l'absurd. Vinga, va, anem una altra vegada. Vinga, Jana, anem. I Jana també està amb el seu advocat? No, la seva mare està malalta. I? Que es menja el coco. Si la teva mare està malament, és normal que no vingués. Clar que cal vindre. Vosaltres et digueu això, nosaltres no. Ah, i està millor deprimint-se. Així no curarà la seva mare. Fes-te putre. Gràcies, guardià. Hola. Sí. Perdona per retard. Ei, què passa, col·lega? Com estàs? Què és això? Vinc a treballar. Bé, on m'has sentit jo? Sí, perdona. A treballar? Per a fer d'estragó, senyor. Per l'obra. Camila Beckett, se'n recorda? Segueix sense entendre-ho. Què vols dir? Res, que m'he posat d'acord amb Gilma. Està solucionat. Què vol dir això que t'has posat d'acord? Sí, per fer-los un favor a vostès dos. Fos de tot. Oh. Allí! Gilma! De què va tot això? Preferís treballar. Per què? Ja no m'avellís. Si fa dos dies t'agradava. Deixeu-ho en pau, d'acord? Ja ho he parlat amb Camila. Me la sua, Camila. Portes dos mesos amb ese paper. Preferís esperar seves, Gilma? Doncs sí. Més fort, Camila. Quin és el nostre paper? Articula, una altra vegada. Quin és el nostre paper? Articula, vinga. Quin és el nostre paper? Respira, no saps respirar?
Magnus, ensenya-li com respirem. Respira, sí, mira. Això és. Vinga, va, des del principi, per favor. I nosaltres? No se't sent. I nosaltres? Ho has de dir amb to preocupat, ho posa en el text. No saps llegir? No et passes amb mi, eh? Una altra vegada. No, a mi no em parles així, val? Perdona, et parla així perquè amb permís d'Eric també sóc la directora. Vols ser actriu? Doncs fes el que et diga. I nosaltres? Vinga, va. I nosaltres? Perdó? Sí, i nosaltres? No ho entenc. Quin és el nostre paper? El nostre paper? Tens temps? El nostre, el de suplicar. Fins a eix extrem? Vaja, el senyor ve amb exigències. Ja no tenim drets. Molt bé, Camila, aixina. Una altra vegada. I nosaltres? Perdó? I nosaltres? Més alt. He dit, i nosaltres? Per què vols actuar? Perquè m'agradaràs molt bé. Ara dis-me la veritat. Això també li ho ha preguntat als altres? Els altres porten des del principi. Ah, aleshores ells sí que li han dit la veritat. Et donaran permís per així? Sóc una presa exemplar. Ah. Escolta, així som una companyia. Qui mana som Anet i jo, d'acord? D'acord. Et quedaràs fins al final? Clar. Tenim un tracte. M'està acceptant? Amb una condició. Que Gilma torne. Readaptaré el text per a ella. Veuré si la puc convèncer. Saps fer mico? No. Et va por fer el ridícul. D'acord? Si el text no serveix de res i l'obra tampoc, aleshores et substituïm? Bé, no obric la boca i vaig de mi. Estàs de broma? El teu monòleg és el punt fort de l'obra. Lucky és un personatge que porta anys callat. De sobte, li diuen que parle, ho treu tot i es fa un embolic. És que és massa llarg, és massa llarg. Els altres tenen més text que tu. A mi els altres m'importen una merda. Ho intente, però el text no se'n queda. Pues treballa i deixa de fumar. Que deixi de fumar? Però què dius? No em toques la figa, eh? On vas? Estic així per tu. Fota'm! Hòstia, estàs bé, Anet? Què passa així? Estem assajant. Jo no he fet res. Estàs assajant? No ha sigut res, m'he colpejat. Vinga, vale, anem. No, un moment. Ens queden 10 minuts d'assaig. 10 minuts. Gràcies. Posa't així. Què has dit? Agafa-les. Això no val per res. Agafa-les, et calmarà. Ràpid. Oh. Ràpid. El text, donada l'existència... Donada l'existència de l'obra de Punxó i Guatman d'un déu personal, quac, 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 amb barba blanca, fora de temps... Articula, què? Fora de temps... Articula, que ens estima. Que ens estima... Ens estima... Profundament, estima profundament amb algunes excepcions, no sap per què, però tot arribarà i pateix com la divina Miranda que per raons desconegudes el temps dirà està en el torment del foc del flam. Molt bé, Janà, seràs dropa. Ei, jo per de vendre, és l'estil que portaven a Chicago abans. Sí, això sembla. Com ho ven aquí, ja sé, ja. Ei, sembles Charles Chaplin. Ei, espereu, encara falta el millor. És menjar. Sí, No. No. Sí. Heu entrat en acord de la presó? Esteu guanyos o què? T'heu fet dos intel·ligents! Ja que has portat
la corda podries haver entrat una mica de merda, no? Vinga, vinga! Hauràs de contentar-te amb la corda. No, ni parlar-ne. A veure com estàs. Jo ja tinc el meu personatge. Hi ha més accessoris. Espera, m'agrada així. La pipa és de pot. Això, això és! Això és genial! Això és genial! Estareu genials! Pum, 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 pum. Amics, estic feliç d'haver-los trobat. Sí, feliç de veritat. Més a prop! Para! Sí, el camí està ben llarg quan un camina tot sol durant 6 hores. Sí, exacte, 6 hores sense trobar a ningú. Genial, Patrick. Ho has fet molt bé. Ho fa molt bé. Són genials. Olga, què va? Adam, Patrick, deixes la maleta. Agafes la Rick i tu le poses el fuet entre les dents. El fuet? Sí, entre les dents. Això és. Això és. La Rick? Sí, poses la Rick. Poses la Rick. Això és. Això és. I recordeu que ell és l'amo de tots els camps del voltant. Heu d'estar impressionats. A veure l'impressionat que estàs, Magnus. Ara, ensenya-me-ho tu. A veure l'impressionat que estàs. No, aquesta mirada no funciona. Pensa en la jutgessa t'impressiona? La veritat que em cau bé. Pensa en Tatiana, no t'impressiona Tatiana? Qui és Tatiana? Una russa de 2 metres. A Camila l'impressiona, Tatiana. Això és mentida, no m'impressiona. Clar que t'impressiona. Això no t'ho creus ni tu. M'estàs dient mentidera? Sí. Què passa? Tu saps amb qui estàs parlant, puteta? M'has dit puteta? No passa res, tranquil·les, va! Tranquil·les. Per a tu, guapeta. A mi no em provoques. Em sent? Si em provoques, estàs morta. Em sent? A mi no m'impressiona ningú. Suca, suviadoig. Olga, tranquil·la. Ningú. Ja val, prou. He dit prou. Ja està. Ningú t'impressiona. D'acord. Bé, us diré qui m'impressiona. La meva mare. M'impressiona la meva mare. Torna a riure i et mata. Tranquil·les, va, Camila, prou. Seguim. Una altra vegada. Les visites tindran accés als locutoris en breus instants. Repetim. Les visites tindran accés als locutoris en breus instants. Collons, ja ho sabem! No recorde haver trobat ningú ahir, però demà tampoc recordaré haver trobat ningú avui. Així que no compte amb mi perquè l'expliqui res. I bé, t'agrada com ho faig? Sí, me va dir genial. Sí, a mi, me va dir genial. Patrick! Jo també t'estime. Res a fer. Lluitem. Tot seguís igual. Ens esforcem. Res canvia. Total, que porti una corda al coll i pot sostira de mi com un idiota. No, el meu personatge porta una corda al coll. No, tranquil, no és un collar de gos. I què? Com està la mare? Res a fer. Te la vols acabar tu? Aleshores li dona la carrota. Ara, això és. Ara sentiu el crit, l'horrible crit de Pozzo que ressona. Estrabó es deté a mig camí. Torna enrere i recull la Carlota. La guarda en la seua butxaca. Vladimir l'espera, Estragó, tu... Hola, Patrick. Hola. Este eres... No tindré problemes si veuen assajar així a l'ocultore. Com està l'is? Te l'has tirat? No em van deixar, hòstia. Pozzo, arriba el Lucky. Este és Pozzo, este és Lucky. Prem. Lucky entra primer. Ara Jana
Tu pra, este es Lucky y este es Pozzo. ¿Per qué sóc indi y no vaquer? És igual, no tenia una altra cosa. Jo volia el vaquer. I tu això només. Jo volia una dona. No passa res, és igual. I a mi quan em toca? Ara Patrick diu més ràpid, més ràpid. Més ràpid, més ràpid! Per què poses aquesta veu? Perquè és un vaquer, és un vaquer. I? I què, que és un vaquer? Què, què, què? Què esteu fent? Calma! Estem assajant. Metge, metge, porc! És una presó, en delinqüents. Sap el que és organitzar tot això? Lluite per a que entren esdeveniments culturals. I he de negociar-ho tot. Sóc l'única que creu en això. Això? Però vostè m'obliga a treballar en unes situacions insostenibles. El vigilament cap ja no aguanta més. Ho sé, però tinc una actriu. Ah, la actriu nova. Parlem de l'actriu nova. Sap per què va marxar la senyoreta Bolden? Ho sé. La senyoreta Bolden va marxar perquè la senyoreta Camila Edelbert va anar a vore-la i li va demanar el seu paper. I així no se li nega res a un líder. Sí, Camila pot pareixer encantadora, però és una autèntica delinqüent. Ho entenc? Aquello de locutori va ser idea seua. Ho sabia. Li aconsella que la substituís. Aquí, a l'única que s'ha llegit l'obra? Mire, no sé el que està tramant esta, però ella no fa res sense un motiu. Li aconsella que la substituïsca perquè li portarà problemes. El meu problema és trobar bones actrius i ella és molt, molt bona. I què farà si li neguen el permís per així? Vostè la defensarà davant de la jutgessa. Tan segur està d'això. Ho farà pel bé de l'espectacle. Eric, vostè no s'ha rendit mai, no. Però bé, ara ja està avisat. I la propera vegada que tinga un problema, parla amb mi primer. Entesos? D'acord, tinc un problema. Necessitem assajar tots els dies. Això és tot? No, ha de ser el teatre. Veure el que puc fer. Ara et poses la ric. Poses la ric. La ric. La ric? Sí, la ric. T'has de posar la ric. Això és. Què? Socors! No, això ho diu Ingrid. Soc jo? Concentrades, ho veieu? No esteu concentrades. Una altra vegada. Socors! No! Després, esta frase va després. No. Has de dir-ho dues vegades. És una. Són dues. O posa sí. Deixa'm un moment. Això és un desastre. Hola. Sóc Lena. No sé res de vosaltres. Va tot bé? Si et veus sobrepassat, dis-me'l. Vull que una obra en condicions. Preferís cancel·lar a fer el ridícul. Bé, ja em digues alguna cosa. Vinga, va! Una altra vegada. Alça, tu! No! T'has saltat un munt de pàgines, Magnus! No ho sabeu, el paper! Sí que se'l sabeu, mestre! No se'l sabeu, penseu que sí, però no se'l sabeu! O salteu línies, oblideu les marques! I Jana, no se recorda de res! Que jo no entenc el que apunta, l'idiota aquesta! A que trenca la cara! És que ningú hauria d'apuntar-vos res! Ho has sentit? Estan fart de repetir-ho! Vocalització, fluidesa, encadenament, ta-ta-ta-ta, no ho esteu fent. Olga, té tota la mà. Però què us passa? Que portem mesos estirant de vosaltres! Jo no tinc que pujar-me a l'escenari!
No tenia una altra cosa que fer. Així és com tractes pels presos? Sí? Es tractes malament. Que jo us tracte malament? Sí, ens tractes malament. Us he tractat com a actors. Ningú us tracta millor que jo. No costa molt, no costa molt. Eri, què fas? Me la pire d'ací. Espera, Eri, Eri! Eri, Eri, no puc més, me'n vaig, me'n vaig. No, jo vinc amb tu. No, Eri, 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 Eri. Són vostès qui es beneficien d'este projecte. Vostès entre 500 presos. Se n'adonen de la sort que tenen? Mai s'han parat a pensar l'energia que gasta el senyor Larsson? Si fins i tot va aconseguir que se'l remunerarà. Això no s'havia vist mai, però Eric ho va exigir. Ja està bé, això s'ha acabat. N'estic farta. Vagin a les seues cel·les. Però senyora, els asseguro que els vigilants estaran encantats. No volem deixar-ho. No, volem seguir. Sí, volem seguir. Volem seguir. Està bé. Per a una nave. Jo li dic, mire senyora, per ací. Val, vull veure-ho. Ací, ací, ací. Val, val. Vinga, comencem. D'això me'n recorde. Però quan va passar? I de l'altre, el que el portava, te'n recordes? Em va donar uns ossos. Era Pozzo! I dius que va passar ahir tot això? És clar que va passar ahir. Així mateix on estem ara? On havia de passar? No reconeixes el lloc? Reconeixer? Què s'ha de reconèixer? Tota la meva vida de merda l'ha passat arrossegant-me enmig de la brutícia. I ara parles de matisos en escenografia? Mira que és femer! Mai no m'he donat així! Eric, sóc Greta. Què fan? Ho deixen? Seguixen? Veurà, és que Jana m'ha dit que li havia canviat la vida. M'agradaria que em cridara, perquè la veritat és que... És que estic molt perduda. Vinga, bona nit. Des de la meua presó veig les estrelles nocturnes, però darrere d'aquest vent, de dolçor i calma, la nit galopa i cau sobre nosaltres. Així, pam! Calla, calla! Si més no, així és com esperem, i així és com succeeix en aquesta puta terra! Calla, calla! Sempre que estiguem previnguts, sabrem a què tindre's! No hi ha de què preocupar-se! Només queda esperar! Això és codot! Bé, senyors, puc saber què s'ha semblat? Bé? Regular? Molt bo! Boníssim! Molt, molt, molt bo! Normal? Correm? Pèssim? Sí, molt bé, molt bé! Ja saps que molt bé! Sí, però necessite que m'animen! Ho has fet molt bé i ho has dit a la humanitat! He deixat caure al final. De veritat, no ho han notat? Sí, pot ser, però només un poquet. Banda de cabrons! Banda de cabrons! Això és tot! Això és tot! Això és tot! Això és tot! Ara, Jana, tu caus. Amunt, desgraciada! Em fa posta! Sempre em fa posta! Amunt, col·lega, amunt! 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 Davant! Un moment! T'estan mirant! Fica't en aquests assumptes! El pati és de totes! El pati és de totes! Així assagem un femet que ens doni la gana! Calla! Calla la boca! Què vols, idiota? A la merda! Fot el camp! No, va, ja estic! Què has dit? Com tornes a dir això? Vine ací, mitja merda! Vine ací, filla de puta! Mira com te mole! O aquest trenque la cara!
Jana és analfabeta, però ha memoritzat un monòleg de 3 pàgines impossibles de reproduir. És com pujar l'Everest, d'acord. És impulsiva, immadura, però la sorprendrà quan la vegi damunt de l'escenari. L'entenc, però jo no formo part del tribunal d'un conservatori. Preferiria que em sorprenguera d'una altra forma. Hem d'evitar la violència. I per això no hi ha res millor que actuar. Vull creure, però el que tinc així és un informe d'una baralla en el pati de la presó. I tots els membres del grup de teatre han sigut implicades. Espere, a veure, li he dit que és com pujar l'Everest, però no sols per a ella. Per a tots, per a mi també. És com una cordada, però no podem parar, ja estem veient el cim. Sí, pot ser, però amarres de ben a prop i no es dediquen a la lluita lliure. ¿Es increíble? ¡Sí, perfecta! ¿El vent? ¿El vent es sabor? ¡No sabía que el vent tenía sabor! ¿No es el sabor? ¡Mira, sí! ¡Quina bochería! ¡Bochería! Mira, anem a l'autobús. ¡Això! És normal que estigueu nerviosos, però us agradarà. És com una droga. Sí, com una droga. Si en algun moment oblideu el text, no entreu en pànic. Mantingueu la concentració, però sobretot, sobretot... El diafragma! Per la meva part, dir-vos que m'ho he passat molt bé treballant amb vosaltres. Sou una gent genial. Us desitjo molta merda! Per què desitges merda? Això és una tradició en el teatre, porta sort. Ah, d'acord. Epi de puta! Cabrona! Que és millor no vestir merda! Epi de puta! Merda! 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 Camila s'ha tancat els camerinos. Que jo me n'encarregui, no te preocupes. Camila! Anet, què passa? Està així? Mira, ja sap, és d'ella. Camila, estàs bé? Te passa alguna cosa, Camila? Deixeu-me! Però què dimonis estàs fent? Camila, hem d'eixir! Jo no, deixeu-me! Què collos et passa? Ha vingut el meu germà! No me vol ningú! Deixeu-me en pau! Aneu a escena, jo me n'encarregui. Segur? Sí, Ilva, aneu a escena, jo me n'encarregui. El cabró de son pare no les ha portades! Collons! Portem 2 anys sense voler! 2 anys! Volia que em venen a actuar. Perdona. A veure, quants anys tenen? 7 anys. Mira, els deuen Erika i Anna. Així tenien 5 anys. Són boniques, veritat? Molt boniques, sí. Tot això ho ha fet perquè em varen actuar. Només per això. Escolta, Camila, actues per a tu, per a ningú més. No deixes passar aquesta oportunitat. Anet, me la sua. No, fes-ho tu. Et quedaràs així mentre jo llegisc el teu text? És això el que li contaràs a les teues filles, Camila? Dames i cavallers, molt bona nit. Per desgràcia, una de les actrius no es troba bé. Aixina que, com a mesura excepcional, la substituirà la directora que llegirà el text. I ara, per favor, apaguen els mòbils i gaudisquen de la velada. Es rebrem amb un càlid aplaudiment i que comenci l'espectacle.
Fins ara. Deixa'l. Ja vaig jo. Estic començant a creure. Tota la vida m'he resistit a aquest pensament, dient-me, Vladimir, sigue raonable. Encara no ho has intentat tot i tornava a lluitar. Ah, tornes a estar així. Tu què et sembla? No sé si, no sé si el més fort. Estic content de tornar-te a veure. Em pensava que te n'havies anat per sempre. Jo també. Més fort, no sé si. Què podem fer per a celebrar aquesta trobada? Vinga, va. Alça i ens abraçarem. Ara no, ara no. Vinga, Camila, vinga. Es pot saber on has passat la nit? En una cuneta! Això és! Collons! Vas bé, vas bé. Què fas? Descansar-me! No ho has de mai! Estàs malament? Malament? Em preguntes si estic malament? Ixe cabró! Només patixes tu! Jo no importa per a res. M'agradaria veure't en el meu lloc i escoltar el que diguis aleshores. Has estat malament. Preguntes si he estat malament. I l'espectacle va continuar. Encara que amb uns xicotets problemes. Hola, hola. Què fas? No accepteix. Has d'entrar per allà al costat. No accepteix, no accepteix. Sí que te les saps. Oh, crida i després no me'l sé. Crida i ho recordaràs tot. Sempre que crides, després te les saps. Fes tu el meu paper, tu te saps tota l'obra de memòria. Patrick, o fas l'escena o et jure que t'agafaré d'ací pels tempos i mai més podràs tornar a fer-ho amb la teva dona. D'acord. Afanya't. Per més que es retorça, el fons no canvi. Res a fer. Te la vols acabar tu? Compte que és perillosa amb els desconeguts! És ell! Qui? Sí! Godot! Això és! Ah! Em presente, Pocho! No! Godot! No! No és vostè, senyor Godot? Pocho, no li sona el meu nom? Li preguntes si el meu nom no li sona. Pocho! Es diu Pocho! A veure, Pocho, a veure... Ah, Pocho! Sempre pronuncia malament! Pozzo! Pozzo, Patrick! Pozzo! Però què fas? Estàs boja? Pozzo! Sempre malament! Quina mania! Pensa por! Va! Avança! Avança! Espera! Pensa! Donada l'existència... Dubi! Però què? Què fas? Has de... Què fas? Torna a escena! No se'n riuen, no els agrada! Dubi! No pots anar-te'n ara! Has de tornar a escena! No els fa gràcia! No els fa gràcia! No quedi així! Torna a escena! No pots anar-te! No, no, no... Ho posa així! Torna a escena! No, que no, que la merda odio! Es pot improvisar! No, que t'he dit que vingues! Que pot improvisar? Vine així! Estireu! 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 Què esteu fent? Estireu-me! Estireu! Estireu! Què esteu fent? Pensa, por! Pensa, por! Pensa! Alça! Alça! Vinga! Alça! Vinga! Alça! Vinga! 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 Alça! Vinga! Pensa! Toda la existència de l'obra de Puntzó i Wattman són un del personal. Donada... Donada... Donada l'existència... Donada l'existència de l'hora de Puntzó i Wattman d'un déu personal, qua, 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 barba blanca, qua, qua, fora del temps i de l'espai, que des de la seva vida pàtria, la seva vida també, la seva vida... Ah, fàcia! Ens estima profundament amb algunes excepcions, no he sap per què, però tot arribarà i pateix com la divina Miranda que per raons desconegudes el temps dirà estar el turment dels focs, les flames, encara que siga una mica. I qui em pot dubtar portarà finalment el foc a la cúspide,
portaran l'infern al cel tan blau, plena quiet i tranquil, tan quiet amb una quietud que per ser intermitent no és menys benvinguda. Però no anticipem, i considerant d'altra banda que de ser que s'inacabades guardonades per la cacacacalèmia, l'antropopopometria, cançó que de puc de cabut i d'un tocho dins l'embut! I el públic va riure i va aplaudir. Ens penjarem demà, excepte si ve Godot. I si ve? Estarem salvats. Puja't els pantalons. Com? Que et puges els pantalons. Que em lleves pantalons. Puja't els pantalons. Oh! Què? Anem? Anem. I el públic va aplaudir. Gràcies a tu! Ei! Heu vist aquesta? S'ha cregut que era Dark Godot amb capa negra. Es fa com una cabra! Soc Godot, he improvisat Godot. Soc Godot. Això no pot ser. Beckett no ho va escriure, això. És igual, Beckett està mort i nosaltres estem vius! Permís, bravo. Enhorabona. Gràcies. Ha sigut un gran espectacle. Gràcies. Gràcies, vaja. No els coneixem. Gràcies. Gràcies, Lena. L'enhorabona. Magnífic. Gràcies. Gràcies a tu, Lena. Gràcies. Gràcies a tu, Eli. Un hurra per Eric! Un hurra per Eric! Eric! Hurra! Eric! Hurra! Guàrdia, només és un peluig, no hi ha res a dins, no és perillós. El calcetín també. Quan ens retornaran els regals? Guàrdia, guàrdia, contesti almenys. No ho sé, endavant. Me puc quedar amb els dos, me les adona la meva dona. No, no, que està malbé. Però... Això no està bé, li les adona de l'Ise. Vigilant, va. Vinga, el següent. Vas vindre. Et vaig dir que era important per a mi. Va estar genial. Et vaig dir que havia d'estudiar. Pues per anar a veure a ton pare no va passar res. No era el mateix, mama. Era el paper de la seva vida. I ni tan sols va ser capaç d'anar a veure. El teatre comercial m'importa una merda. Jo m'embruti les mans. Deixa't de presos. No ho has fet per ells, ho has fet per tu. I què? Jo no puc existir, no tinc dret. Ningú ve a buscar-me. Clar que no venc a buscar-te, mama. Continues amb el cap baix, sempre enfadada i plena de ressentiment. Parles igualet que ton pare. És que el papa té raó. Els altres no t'importen. Que a mi no m'importen els demés. Ni tan sols m'has preguntat per com han anat els exàmens.
assistim en directe a la catarsis dels reclusos. L'exactitud i la sinceritat dels quals... Ei, el públic s'admira. És el teatre de qualitat. Posa el teatre de qualitat. Eri, anem. El xocodó em sent a juntar per a fer-vos un regal. Espera. No, no, em toca a mi. Que els ho donaré jo. D'acord, tranquil·les. Ja agarro jo. Vaja. Què és? Pues obriu. Sí, clar. Obriu. Jo també. Clar. Vaja. Qui te té gràcies? Gràcies. Molt, en veritat. Molt. Si us van menudes, les podem canviar. No, és el meu número. Gràcies. Esteu contents? Molt, gràcies. Molt. Molt gràcies, Godot. Sí. Senyor Larson, el criden. Yara iru. Bon dia. Eric, passe. El que fas, així? Tens plans per a la tardor? Plans? Si estàs lliure. Per a què? Per a Godot, en Helsingborg. A Merbert li va encantar. Volia programar-la per a l'any que ve. Ja, però... Que la podia ser i està d'acord. Ah, està d'acord. Sí. Vull dir que no podia ser la Orpa Setembre i la jutgessa està d'acord. No? I què farem? Qui més? N'hi ha més. Ah, sí? Sander m'ha trucat. També s'apunta. El de l'Upsala? El de l'Upsala, sí. I no he acabat. I Gothenburg també. Eric, que gira més gira. Gràcies. Gràcies, moltes gràcies. Enhorabona. És fatal. Mai diu que no? No està malament. Et sembla? Un poc afeminat. Va bé, ja. A la força. Quina bromera. Potser és imbècil. Una idiota. Què passa això? No té el nou escenari. Va començar a tirar saliva. De veritat, la seua baba caen damunt de l'escenari. Què fas? Què no pot fer? I nosaltres... Mira, poteja. Ens moríem de riure. Jo com a nombre. Podíem parlar. A veure, se us n'ha anat la perola del tot. Jana, no pots tirar baba a l'escenari. Tu, Ilva, no se't sentia i has entrat quan no te tocava. Patrick, per última vegada te ho dic, deixa de buscar a la teua dona entre el públic. I l'atac de risa, això no se pot permitir. Un professional es controla. És que no som professionals. Si esteu cobrant, sou professionals. El públic se n'estava rient. Reien perquè veien uns presos fent el pallasso. I jo vull que la gent oblide d'on veniu. Però nosaltres no ho oblidem. Quan tornem no es deixen ni comprar cigarrets. Me la suma, si vull me'n va. Sí, vés-te'n, vinga, va. Així ningú se'n va. Un poc de respecte. A tu no t'escorcollen quan tornes. Nos ho lleven tot. Es quedem amb els regals i amb el rap de la meua dona. Així que compte, que nosaltres ens comportem. No som uns merdes. I la jutgessa havia vingut. Ai. Però el que vau fer, millor. A l'Upsala heu de fer-ho millor. Molt millor. Són les normes.
No puc demanar-li al cap de seguretat que deixi dos cortollars presos. D'acord, però que ho faça sense humillar-los. D'acord, miraré de parlar amb ell. No entenc. Vostè és la directora, no? Els vigilants són un món a part. Tenen els seus costums, un sindicat. Fins i tot si un dia decidissin no obrir les cel·les, no ho fan. Cal pensar que no és una feina fàcil. Es pot saber per què va decidir ser directora d'una presó? Era un somni de la infància? Abans era advocada, però em vaig afartar. Els torns d'ofici, els divorcis, del meu, entre altres, eh? I va buscar una cosa encara més deprimida. Encara quedava el dret tributari. Ai. La veritat és que em sento molt millor ara. Em pareix mentida, eh? I vostès han estat molt bé esta nit. M'han agradat molt. Doncs a mi no. Pues no em tira paves per la boca, ni els agafa cap atac de riure. Ja, però... És veritat. Que vostè sempre es queixa. Això segur que li ho ha dit l'Helena. També m'ha dit que és vostè un bon actor. Així se n'ha passat. Bé, ella és qui el va dirigint, tot esperant Godot, no? Uf, això fa segles. Ara porto 3 anys sense xafar un escenari. Vinga, és l'hora, no podem esperar. Ei, ja està, estarem parlant. Sí, sí, parlant. Adéu, amor. Adéu, Elise. Puja la bragueta, Patrick. Quina mania! L'agrada fotre-li mans peluixos! Ei, no te'n passes, d'acord? No estem al teatre. No passa res, li van els peluixos. És peluixòfila! Què coi fa? M'has pegat? Aquesta nit incomunicada. Eres una assassina! Esbrínia, gras univor! Així es parla, Galesca! Deixa'm pau els peluixos, has fotut el peluixet! Hauré dormit mentre els altres patien. Estic dormint en aquest moment. Demà, quan crea despertar-me, què diré en aquest dia? Que així, en aquest lloc, amb el meu amic Estragó, fins que va caure la nit, vaig esperar ara. Eric? Eric? Els camerinos han deixat una nota. Ara tornem. Anem a buscar-los. Això sí que és que tallen el pèl, eh? I no com a la presó. Ilva, ens pirem. Què dius? Estàs boja? No, no estic boja. Ens n'anem. I qui farà l'obra? Ningú. No es fa l'obra. No es fa i punt. I què passa amb el públic? Al públic li la sua tot. Ells tornaran a la seva casa tranquil·lament. Ningú es escorcollarà. I Eric? Eric és el mateix. Ell té una bona vida. No dorm en una cel·la. Gilma, no li faràs això a Eric.
¿De qué vas? Esta nit hem d'actuar. Hem d'actuar! Què dieu? Si Eri fos així, diria el mateix que jo. Diria, aprofiteu-me! Fugiu! Puta cabrona! Què fas? Què fas? Camila! A veure si eres capaç de fugir ara. Eres una puta traïdora! Camila! Vol fugir? Què, fugiràs ara? Una puta traïdora, la més puta de les putes! Sí, sí, el que tu digues! Vés-te'n a la merda! Vine, vine, que vol fugir! Què? Només dic que és la nostra última oportunitat. Després no podrem! Que no actuem? Que no actuem? No vols ser lliure? Pensa! Tanca la boca d'una puta vegada! No! Solta! Solta! Si no deixes esta vida, estàs morta, m'entens? Ja, solta! Ja. La afaitadora. Dóna'm la afaitadora. No, no! Què? Ara així? Oh, no! Estic de començar! Solta! La favorit molt! Ens donen pel cul! Què? Aneu a fer la mà! Sí, clar, ves de molt bé. A la merda! Què? A prendre pel cul! Per on vas? Torna! Torna! Filma! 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 Vine ací! Heu perdut la raó, i si no en 20 minuts... Ha sigut Gilma qui s'ha encabotat en anar a la perruqueria. Prepareu l'escenari. Va, lleig, vinga! Va. Però això que s'heu fet al pèl, què? Tranquils, tranquils. Esteu borsos o què? Deixa-ho, Eric, deixa-ho. No penso dir-se-ho, què vols dir? No ho deixo. Només et dic que si no fora per mi, encara haguera sigut pitjor. Tu també, no m'ho puc creure. Gilma, on està? Estic ací. Vinga, va. Sou uns inconscients! No ens perdem en discursos vans. Actuem ara que en tenim l'oportunitat. No passa cada dia que algú ens necessiti. De fet, no és gens habitual que algú ens necessite precisament a nosaltres. Uns altres podran fer-ho igual de bé, o fins i tot millor. La crida que acabem d'escoltar va dirigida a la humanitat sencera. Però ara, en aquest lloc, en aquest moment, la humanitat som nosaltres, ens agrada o no. Aprofitem, abans que siga massa tard. Finalment, la funció va ser un èxit i el públic ens va ovacionar. Tu també! Jo!
Hola, Eric. Soc Lena. Tens un cas. No contestes mai. Escolta, acaben de cridar-me d'Estocolm. Del teatre Sodra. El Sodra. Crida'm quan puguis. D'acord? Adéu. Tots els seus actors estan en aïllament. Ho sap, veritat? Sí, però hi seran de 5 més. Amb el que van fer no es tornarà a donar permís per així. Només es van despullar. No van matar ningú. Bé, baixaré l'autobús completament a pèl i sembla una pràctica d'allò més normal. Però si portaven la roba interior com si fos una gorra. I la resta de presos ho va veure. És el Teatre Sodra, a Estocolm. Ja ho sé, i me sap molt greu, però jo no puc fer res més. Pot parlar de la jutgessa. La jutgessa no tornarà si té autoritzacions d'eixida. Doncs aleshores aniré jo a parlar amb ella. Però si no el rebrà. I rebutjar el Sodra, rebutjar aquesta oportunitat... Ells no saben el que representa, no saben ni el que és el Sodra. Precisament, quan el vegin, es quedaran atònits. Eric, no pot ser, ja no sé com dir-li-ho. D'acord. Dóna'ls este reportatge. Un per a vostè. Te record. Eric! Va fer bé de deixar-ho. No la voldria, de bocada. Eric! Adéu! Els entén, els aplaudixen, els enaltixen, els tracten com a estreles. Però arriba la nit i els escorcollen ja la cel·la. No ha de ser gens fàcil per a ells. I per això mateix no podem continuar. Lamente molt no els hagi vist actuar. Hauria pogut comprovar que... Senyora directora, és vostè una bona advocada, però sap com jo que hi ha unes certes coses que no es poden deixar passar. Escolta, em faré responsable d'ells. Jo mateixa els acompanyaré a Estocolm. No, fins ara les secundarà, però ja hem fet més que suficient. No els convertiré en herois. Pensen les víctimes. I francament, segur que no tenim coses més importants que tratar. Mai ha pensat a dirigir una casa de la cultura? Justament això estic intentant. Gravem, Gilma. Escolta. No sé res? Jo tampoc. M'has espantat? He pensat que era ell. Qui? Godó! Només era el vent entre les canyes. Semblava en crits. Per què cridaria? Vale, molt bé. Ara fiqueu les cadires per a les entrevistes. I gravarem les entrevistes. Vale? No hi ha res més. Només són les paraules de l'obra, les paraules i la mirada de la gent. Vaig vestida com una indigent, però em sento atractiva. Quan estic dalt de l'escenari, sent que puc volar. És com si fos un àngel. És l'únic moment en què em sent en pau. Veure tota aquesta gent que en principi senten una mica de por o prejudicis, m'aplaudeixen a mi i als meus amics. Tan sols quan faig teatre, sé que no estic fent cap estupidesa, perquè normalment faig un pas i explota una mina o una cosa així. Ja està, ja està. Això és Godot. Ell repetís, repetís, repetís i nosaltres repetim el que repetís. I això... Ah. Hi ha una bona energia, estem compenetrats. Estic molt orgullosa. Va ser apoteòsic. Estaven les meues filles. Estic orgullosa i tots ho estem. Thank you.
Jutgessa? Senyora Jutgessa? Com saps això? A les presons tot s'acaba sabent. Això sembla. Ha vingut vostè de visita? A veure la senyoreta Hultman. Crec que no li tinc que donar cap explicació de lo que he vingut a fer. Vostè no, però jo sí que li he de donar una explicació. Sembla que no podrem actuar en el Teatre Sodra perquè hem infringit la normativa. Així és. Sap una cosa? He viatjat per molts països buscant-me la vida, a peu. I sap què? Les normatives canvien segons el lloc on estàs. Cada estat té el dret de tindre la seva pròpia normativa. Evidentment. Però hi ha una cosa que és constant en certes persones d'arreu del món. Així? Sí, el sentit comú. Dona vora això. És de bojos. És com jugar a la Lliga de Campions. La final, germana. La final. Creieu que tot és sort de veritat? No crec. Serà pador, suposo. Collons! Mira l'aranya. Quanta llum fa. És enorme. A veure, feu el que vau fer la primera vegada quan ho sap. Xaleu! És la vostra última oportunitat. No hi haurà una altra. Així que disfruteu-la. Ningú us la llevarà, ni en l'escorcoll. Eric, la jutgessa vindrà. Jo què sé, què més dona? L'important és que no estiguéssim estressats. Que no se poseu nerviosos. Que els estressats sou vosaltres, no els contagieu. Ens preparem! Sí? Eric, sóc Greta. Només volia dir-li que ha vingut la jutgessa. No la veig. Davant les llotges, la veu? Espere. Sí, ara la veig. Molta merda. Ara se ho dic. Gràcies. Hola, filla. Què fas així? M'ha costat, però m'han deixat entrar. Volia desitjar-te molta verda abans de la funció. Moltes gràcies. I també volia dir-te que avui volia que vinguera el papa amb mi. Però com l'altre dia tu no vas anar a veure a ell... No m'ho tornes a tirar en cara. No és això, mama. Que volia dir-te és que m'agradaria que... No sé com dir-t'ho. M'agradaria que estigués junts alguna vegada. Frida, has d'acceptar que... Això és justament el que vull dir-te. Vull dir que accepte que els tres no tornarem a estar. Que encara que tu i jo de vegades no ens entenguem, doncs que... Què? Que vull dir-te... Sí? Disculpa, filla, n'hi ha un problema. Disculpa. Que, malgrat tot, t'estimi molt. Mando! Camila! Ilma! Què passa? No trobo els actors! Estaran entre bastidors? No! Hauran baixat per la trascala? No! Crida Estefan, que torna a cridar-los, per favor! Es prega els actors que vagin baixant. Comencem des de 10 minuts. No pot ser, merda, no pot ser. Has mirat el saló blau? No. Va tot bé? Sí, clar, ja ens veiem, ja. Fins ara. A mi vostè m'ha dit que es mira el teatre. I vostè? Vostè l'ha vist? Els trobes? No es troba. Jo tampoc els trobes. És mira el teatre, és mira el teatre. Mira! És una cosa meravellosa. Seguirien a ell i a ta mare fins a la fi del món. Ha d'estar superestressada. Era un autèntic infern abans de cada funció. La ministra de Justícia. El que dic jo. Estressada.
Es van buscar. I tant que van buscar. Per tot arreu es van buscar. Els carrers es van buscar. Per les botigues. Sí, sí, també. Per la boca del metro. Sí, per la pizzeria. A casa meua, no estava. No estava. No, no estava. I al final vam acceptar l'evidència. Sí. Al teatre, el públic els esperava, com si esperés Godot. Es van posar a fer palmes. Vinga, tots! Bona nit. Es demano disculpes. Sóc el director de l'obra. Ha passat una cosa inèdita. Ja no tinc actors. Fa mitja hora estaven al camerino, però s'han volatilitzat. No sé què fer. Jo tampoc puc creure i no sé què fer. A millor seria buscar-los. Però no tornarà. Seria com buscar i esperar Godot. Alguns ja coneixen l'obra. Seria millor riure. Però ara tinc una sensació horrible. Ara mateix només vull desaparèixer. Perdó. Però aleshores Eric no se'n va anar. Va tornar i va parlar moltíssim. Continua tu. Va dir, esperen, va dir Eric un moment abans d'anar-se. No sé si se n'adonen, però tot això sembla propi de Beguet. És com si ho haguera escrit ell. Ell deia de l'escriptura teatral que era una meravellosa diversió alliberadora. I em sembla que en això estem, no? Samuel, i ara què? No passa res ara. Això és Beguet en estat pur. I Eric va seguir xerrant. Quina meravella de teatre. No s'imaginen les ganes que tenia d'actuar així. Va explicar. Jo vaig començar com a figurant. Figurant a Karlstad. Figurant i a Karlstad. Ni somiar en actuar en el Sodre. Però tot arriba. I així estic. El problema és que estic per a dir-los que se'n vagin. Han estat alguna vegada en una presó? De visita, clar. No. Es fa cua per entrar, s'ensenya el carnet d'identitat. I algun visible darrere d'un vidre fos, de repente obre la porta i s'entra en recepció. Aleshores, t'entreguen una identificació, es deixa el mòbil allí i passa sota un arc, com en un aeroport, perquè sí. És un viatge i li aportes, controls, i s'arriba a un llarg corredor, on se sent cridar als presos. Ei, fill de puta, cabron, que et dóna pel cul! Uns pocs m'esperaven per a les classes de teatre. Va seguint explicant ell. Per fer alguna cosa, no sabien què. Jo tampoc. Però aleshores vas pensar en Godot. Potser significaria alguna cosa per ells. Són grans mestres de l'espera. No fan una altra cosa excepte esperar. Esperen els menjars, el pati, el correu, les visites. La nit, sobretot esperen per si. I esta nit s'han cansat d'esperar. La veritat és que Beckett no els va convèncer d'entrada. Només a un, Magnus. Ell ho va entendre de seguida. Havia patit gana des de xicotet. Quan l'obra deia aquesta nit pot ser dormint amb la panxa plena, ho deia de veritat perquè ho havia sentit. Camila, la líder, volia reformar-se per les seues filles. Jana apenas sabia llegir, però era molt graciosa. Patrick, ell sempre actuava per a la seva dona. Ingrid, impulsiva, els haurien adorat. A poc van entrar en el joc. Van atacar aquesta gran muntanya, Godot. Era diferent a tot el que havia vist. Hi havia alguna cosa que nosaltres els actors hem perdut. Ens parlaven des d'un lloc, no sé des d'on, però des d'una altra part, sobretot esta nit. Sí, ells no tenen les nostres pors. Només volien veure a Godot. Tal és així, que la nit de l'estrena va fer la seva aparició en escena. Al final, com un miratge, un fantasma. No estava previst, però es va quedar. I jo no s'ho podia negar. Crec que Samuel Beckett hauria fet el mateix. No, Samuel! I Eric xerrava i xerrava, explicant cada detall. Aleshores,
vaig col·locar els indis i vaquers a una cadira d'aquesta gandària i ho van fer a la sala de visites. Podran imaginar-se la cara del vigilant quan els va veure. Un munt de reclusos jugant als soldadets. Sí, sí, no s'imaginen la tabarra que li vas pegar als presos, al vigilant, però sobretot a la direcció. Perdó, senyora directora, perdó. Sense vostè no hauria sigut possible esta aventura. Sí, sóc una tabarra de persona, però per a muntar una cosa així cal ser el rei de les tabarres. I finalment va acabar dient... Però ara, en aquest lloc, en aquest moment, la humanitat som nosaltres, ens agrade o no. Aprofitem-ho abans que siga massa tard. Representem amb dignitat la misèria en la qual es va assumir la desgràcia. Però aquesta no és la pregunta. Què fem així? Esta és la pregunta. Per sort, ho sabem. En tota aquesta enorme i immensa confusió, una cosa queda ben clara. Esperem que arribe Godó. I així va acabar tot. Amèric narrant la història que avui us hem representat. Aquest últim monòleg va durar 2 hores. I en acabar, el públic va aplaudir. Va ser una ovació llarga, durant la qual va sonar el mòbil d'Anet. Sí? Anet, sóc a Milà. Ho sentim de veres, però no podíem més. Hem fugit. Volia donar-te les gràcies, germana. Gràcies a tu i a Eric per tot el que heu fet per nosaltres. Mai us oblidarem, d'acord? Us hem ficat en un embolic? No. Escolta, Camila. Què són els teus aplaudiments? És per vosaltres? No, són per vosaltres. I així va acabar la nostra història. Però, voleu saber l'autèntica veritat? Nosaltres només som actors, actrius, que representen històries i a personatges. Però aquests fets van ocórrer en la vida real, sí. L'abril de 1986, els detinguts a Kumla, en Suècia, van fugir just abans de l'última funció de Tot esperant Godot al Teatre Reial de Göteborg. El director, en realitat es deia Jan Johnson, va pujar a l'escenari per explicar la situació. I durant 2 hores va relatar aquesta extraordinària aventura teatral al públic que, en acabar, el va ovacionar. A continuació, va produir un monòleg titulat Moments de realitat, que es continua representant per tota Europa. En enterar-se de la notícia de la seva fugida, Samuel Beckett, que encara vivia, va declarar: és el millor que li podia haver passat a la meva obra. Sí, van ser 2 hores de relat per a explicar en paraules el que vosaltres heu vist avui així. I en aquesta trobada màgica que anomenem teatre, el públic va aplaudir molt per tot allò que havia escoltat sobre els actors que havien estat esperant. Es van aplaudir d'allò més, encara que aquella nit els actors no van vindre, encara que, de la mateixa manera, aquella nit tampoc va aparèixer Godó. I ara què? I ara? La humanitat som nosaltres. Seguirem esperant. Until you've seen the dawn rise.